Hola a totes i tots. Este és el segon vídeo de perífrasis verbals per al nivell C1 de valencià. En primer lloc, recordarem què és una perífrasis verbal. Després veurem quines són les estructures que són adequades per expressar l'obligació en valencià, ja que s'havia quedat pendent aquest tipus de perífrasis en l'altre vídeo. I per últim vos diré quines són les construccions que hem d'evitar. Per tant, comencem. Recordem que una perífrasis verbal és la unió d'un verb auxiliar i d'una forma no personal. Un verb auxiliar que aniria conjugat i que per tant m'indicaria el temps, mode, persona i nombre. I després la forma no personal que havíem dit, que evidentment seria l'infinitiu, gerundi o participi. I clar, amb un sentit o finalitat conjunta. Ara, a continuació, veurem en valencià quines construccions tenim per expressar l'obligació. Primerament, hem de fer una classificació entre aquelles que tenen un subjecte conegut i aquelles que tenen un subjecte totalment desconegut. Per tant, aquelles que tenen un subjecte conegut, tenim tres construccions. Haver més de, més infinitiu, com per exemple, he d'anar a la farmàcia. Per què diem que és el subjecte conegut? Perquè si jo pregunte qui ha d'anar a la farmàcia, evidentment el verb conjugat, que és he, m'indicaria qui és el subjecte, és a dir, a quina persona fa referència. Després tenim caldre més que més verb en subjuntiu, com per exemple, cal que vages a la farmàcia. I una tercera construcció, amb subjecte conegut, tindríem és necessari o menester més que més verb en subjuntiu, com per exemple, és necessari o menester que vages a la farmàcia. Si ara en canvi passem a les construccions de subjecte desconegut, trobem tres construccions també i que són un poc paregudes a les d'abans, però hem de tindre clarament com es formen. Com per exemple, haver-se més de més infinitiu. S'ha d'anar a la farmàcia. Caldre més infinitiu, cal anar a la farmàcia i és necessari o menester més infinitiu. És necessari o menester anar a la farmàcia. Com vos he dit abans, les construccions que tenen un subjecte conegut i les construccions que tenen un subjecte desconegut són molt paregudes, però hem de tindre ben clar com ens construeixen, per a no fer errors. Per tant, aquestes construccions tan típiques, com per exemple, hi ha que estudiar, el hi ha que no és correcte, hem de dir cal estudiar. El verb deure, que també està molt utilitzat per expressar l'obligació, tampoc és correcte. No puc dir els alumnes deuen estudiar o fins i tot quan moltíssima gent intercala la preposició entre el verb deure més l'infinitiu, com per exemple, deuen d'estudiar. És a dir, ni els alumnes deuen estudiar ni la construcció els alumnes deuen d'estudiar serien correctes. Hauríem de dir els alumnes han d'estudiar, perquè sabem el subjecte i elegim entre les tres eixa possibilitat. Després, la construcció és precís tampoc és correcte. Hem de dir és necessari o menester. D'acord? I per últim, tindre més que, tan utilitzada i tan escoltada i per tant l'hem d'evitar. Tinc que anar a la farmàcia, hauríem de dir he d'anar a la farmàcia. I a continuació vos diré una sèrie de perífrasis verbals que també són utilitzades i que hem d'evitar. Serien 5 construccions. Venir a més infinitiu. Per exemple, eixe jersei vindrà a costar uns 20 euros. No és correcte. Hem de dir, eixe jersei deu costar uns 20 euros. Hem d'utilitzar el verb deure perquè és una cosa que no sabem segura. Per tant, en valencià, quan una cosa no la sabem segura, la probabilitat, utilitzem el verb deure més infinitiu. Acabar per més infinitiu, com per exemple, el xiquet va acabar per plorar. Hauríem de dir, el xiquet al final va plorar o el xiquet finalment va plorar. Ser de més infinitiu. És d'esperar que no vinga a la reunió. Hauríem de dir cal esperar que no vinga a la reunió.
venir més gerundi. Per exemple, t'ho vinc dient des de l'any passat. Hauríem de dir des de l'any passat que t'ho dic. I per últim, portar més una expressió temporal més un gerundi. Porto 4 anys estudiant filosofia. Hauríem de dir fa 4 anys que estudie filosofia. D'acord? I per tant, fins ací el segon vídeo de perífrasis verbals per al nivell C1 de valencià. En el pròxim estudiarem un altre punt del temari.